Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquest matí de dijous ens acompanya Joan Aregio, el director adjunt de la xarxa social, sanitària i educativa Santa Tecla. Amb ell repassarem diferents temes d'actualitat que afecten aquesta entitat tan important de la ciutat de Tarragona. Senyor Aregio, molt bon dia. Hola, bon dia. El pretext d'alguna manera de l'entrevista és que aquest diumenge tenim la caminada popular, la caminada solidària amb la Muntanyeta. I recordem que ja des de fa uns anys la Fundació La Muntanyeta la gestiona la xarxa Santa Tecla. Una caminada, imagino, que va en la línia de les altres que ja s'han celebrat i amb la voluntat, això, de recollir diners, no? Sí, sempre els actes solidaris tenen aquesta finalitat, però també tenen la finalitat, diríem, d'apropar-te a l'entorn on presta serveis. I bé, sabeu que la Muntanyeta és una entitat amb molt de prestigi, molt reconeguda i molt estimada pels tarragonins i tarragonines. Per tant, és una mica entre una cosa i també una festa, no?, de retrobament de moltes persones. Recordem el paper de la Muntanyeta, perquè acull persones amb paràlisi cerebral. És una entitat molt coneguda i alhora també estimada a Tarragona, amb moltes necessitats, perquè ara parlarem també dels projectes que s'estan fent a la seu històrica de Sant Pere i Sant Pau i també a Bonavista. Per cert, que a la caminada de diumenge, si no m'equivoco, també hi haurà, s'arribarà fins a la Muntanyeta de Sant Pere i Sant Pau. Sí, sí. Com és, la ruta és la tradicional, que són de 9 quilòmetres, que surt de la Rambla Nova i acaba, diríem, bueno, acaba un altre cop a la Rambla Nova, però hi ha una parada important que es fa a la Muntanyeta, diríem, de la Muntanya de l'Oliva. Uh-huh. I bé, diríem que allí es podrà veure, diríem que també hi ha una certa activitat d'obres, no?, en aquell espai. Després ja en parlarem. Doncs no, ja li podem preguntar per això, per les obres. Recordem que les inscripcions encara estan obertes, que es poden fer en línia, però també crec que fins i tot presencialment a primera hora del matí de diumenge. Recordem, això sí, que la caminada sortirà a les 9 del matí davant del Teatre Tarragona. Sí. Que ja és el lloc habitual. Sí, com diu vostè, doncs encara es poden fer inscripcions online i també es pot un inscriure en el moment en què arribi allí. Doncs els que hi vagin en aquesta caminada, què veuran a Sant Pere i Sant Pau, a la Muntanyeta de Sant Pere i Sant Pau el proper diumenge? Obres, bàsicament, perquè allí, doncs, s'està arreglant i engrandint el taller ocupacional, atès també que doncs acabarà marxant quan acabem les obres de la residència de Bonavista, l'actual residència. Per tant, diríem, estem involucrats en aquests moments en aquesta reforma, i més endavant, això serà, diríem, una altra qüestió, el donar uns nous usos a l'actual residència, que haurem de veure exactament què fem. Però en aquests moments, bàsicament, el que veuran és les obres del taller ocupacional, que per altre costat també creix amb 18 places i bé, doncs passa de 32 que en té ara a 50, i doncs és bàsicament el que veuran, perquè fet de moment a Bonavista encara no hi arribem caminant. Ara després li pregunto per Bonavista, però parlant d'aquesta reforma del taller ocupacional, reforma i ampliació, això quan un preveu en tenir-ho engestit? Nosaltres preveiem que serà després de l'estiu del 25, tenint en compte que les obres que estan finançades en part amb fons Next Generation el 31 de desembre de l'any 25 han d'estar acabades. Però anem bé, per entendre'ns, anem amb ritme i anem bé. Aquesta reforma quants diners suposa i quants diners arriben a la xarxa Santa Tecla procedents d'Europa? Pues 1.700.000 euros és el que puja el taller ocupacional, i en aquests moments ens han arribat tant a la Muntanyeta, a les dues obres de la Muntanyeta, per entendre'ns, les dues, ens ha arribat el 80% de fons Next Generation. Què suposa per la Muntanyeta i què suposa per la xarxa Santa Tecla l'ampliació d'aquestes instal·lacions? Doncs poder donar servei a més persones que ho necessiten. En aquests moments hi ha llistes d'espera, l'administració té llistes d'espera de persones que necessiten aquest recurs. Cada any surten nois i noies de les escoles d'educació especial,
que necessiten alguns d'ells aquest recurs. Per tant, no només és millorar unes instal·lacions ja existents, perquè el taller ocupacional ja existia, això també creix en places, no? Que segurament és el més important. En places, creix en places i creix d'alguna manera en oferta, en coses a fer amb aquestes persones amb discapacitat? Bueno, sempre en els espais aquests ocupacionals per a persones amb discapacitat, sempre, contínuament, diríem, s'està innovant, sempre s'estan aplicant diferents teràpies, diferents maneres de fer, per tant, és evident que estan en un espai nou, més gran i millor, pots fer més coses, això, doncs, els tècnics i els que ho porten i ho dirigeixen ja saben que amb la millora de l'espai segurament també canviaran moltes de les dinàmiques del taller. El taller ocupacional, com dèiem, està a la seu històrica de la Muntanyeta a Sant Pere i Sant Pau. Recordem que allà també hi ha la residència i l'escola. Pel que fa a l'escola, senyor Eggio, no hi ha novetats? No, l'escola està, diríem, està ben ubicada. Una altra cosa és que en un futur doncs puguem parlar de la seva possible ampliació, insisteixo, perquè al final de tota aquesta operació hi haurà un espai que quedarà alliberat, que és la residència actual, però aquest és un tema que encara, diríem, no està decidit exactament què es farà amb aquest espai. Haurem de veure després de totes les obres i després de veure la fotografia de com queden les coses, llavors quina és la millor manera d'utilitzar. Quedarà alliberat una part de l'espai de Sant Pere i Sant Pau, de la Muntanyeta de Sant Pere i Sant Pau, perquè, com dèiem, s'està construint la nova residència a Bonavista. I com està el projecte? De fet, com estan les obres? Pues miri, perquè ens fem una idea, tenint també el mateix termini per acabar les obres, que amb tots els fons d'enginyeria són sempre és el 31 de desembre del 25, en quant a les obres portem aproximadament un 45% ja executat i amb instal·lacions devem estar al 35%. Per tant, és una obra també que va a bon ritme, que per tant complirem terminis i també és fàcil imaginar que a toms de l'estiu de l'any que ve, primers de tardor, la puguem tindre perfectament acabada i operativa. Això suposa una millora important, no només per la qualitat, no? I perquè sigui un edifici nou, sinó també perquè s'amplien les places. Sí, actualment la residència que tenim a l'Oliva té 23 places i aquí passarem a 60, per tant estem parlant de 37 places més, que són molt necessàries, diríem, pel col·lectiu de persones amb discapacitat, perquè no és habitual, diríem, en els darrers anys, almenys en el nostre entorn geogràfic, no? La construcció d'una residència tan moderna i que augmenta amb tant les places. Per tant, jo crec que donarà un respir molt important a moltes famílies que estan a l'espera de poder tindre aquest recurs. Perquè hi ha molta llista d'espera? Bueno, la llista d'espera, al principi, la té la Generalitat de Catalunya, no la tenim nosaltres. Però, vaja, veient senzillament la dinàmica de les escoles d'educació especial, dels tallers ocupacionals, veient aquesta dinàmica d'edat, per entendre'ns, i de piràmide d'edat, és evident que hi ha d'haver-hi força gent a l'espera d'aquest recurs. Recordem a Bonavista quants diners suposa aquestes obres i també l'aportació dels fons europeus. Pues en aquest cas estaríem parlant de 6 milions i mig d'euros, de que he dit que en el cas de la Muntanyeta és el 80% el que rebem de fons d'Ingeneration. Això suposa d'alguna manera un avanç, un punt d'inflexió, això d'un avanç i un després és una expressió molt habitual, però també un punt d'inflexió, no? en la trajectòria i en la història de la Muntanyeta, no? Que va néixer fa una pila d'anys, fa més de 40 anys, com a Associació Provincial de Paràlisi Cerebral de Tarragona, que des de fa uns anys doncs està sota el comandament de la Xarxa Social i Sanitària Santa Tecla. Tota aquesta operació que estem parlant de Bonavista i de Sant Pere i Sant Pau, què representa? Jo crec que representa un pas molt important d'una entitat que té un passat, brillant, perquè el que hem de pensar és que quan va néixer la Muntanyeta i quan les persones que van anar endavant, els pares i mares que van anar al davant, que segurament el més conegut, i és possible vostè que l'hagués entrevistat alguna vegada, era el benvolgut Jaume Marí, tot allò es va fer, diríem, per l'esforç dels pares. Era una època que l'administració donava poc que xupluc amb aquests temes, no? Per tant, passar
d'uns equipaments pràcticament fets per la, pels propis promotors. Sí que van haver-hi, evidentment, subvencions de la Generalitat per algunes coses, fins i tot van haver-hi, recordo, que a part dels, dels quartos de bany i dels lavabos que hi ha a l'actual Muntanyeta, doncs els va fer la brigada municipal, vull dir, quan també el malaurat Manel de Lamont era el regidor. Vull dir que era una mica allò, aconseguir coses perquè es fessin coses allí, no? I això és absolutament, des del meu punt de vista, és absolutament admirable en aquells moments. Ara estem en una altra fase. Jo crec que la culminació d'aquesta altra fase és ja tenir uns equipaments absolutament nous, amb unes potencialitats molt més grans, evidentment amb una exigència de professionalitat diferent, perquè necessites més persones, més professionals, per tant també és un creixement important de la Muntanyeta, per tant els professionals que fins ara han estat fent la seva feina, que són magnífics tots, doncs s'hi hauran de sumar més mans, s'hi haurà de sumar més coneixement, per tant jo crec que sí, efectivament és un, com diu vostè, és un punt d'inflexió tant per l'atenció com també per la pròpia entitat. I tot això d'alguna manera es veurà ja plasmat en la pràctica al voltant de l'últim trimestre de l'any que ve, quan tinguem la nova residència Bonavista i quan tinguem aquest taller ocupacional ampliat a la seu de Sant Pere i Sant Pau. I després, com deia vostè, caldrà veure què es fa en els espais que aquesta operació allibera. Sí. Seria aquesta la primera opció, ampliar l'escola? No, és perquè aquesta és l'escola, com sap vostè, és concertada amb la Generalitat de Catalunya, per tant, en el cas de l'escola hauria de ser una opció compartida amb la Generalitat. Per tant, en aquests moments diríem, per això dic, encara és una situació que mantenim amb un cert stand-by. Encara és aviat. Encara és aviat. Molt bé, de moment tenim el que tenim, que ja ho hem explicat, aquest avançament de les obres sense incidències, podríem dir, tant a Sant Pere i Sant Pau com a Bonavista. Recordem que la xarxa Santa Tecla gestiona des de fa uns anys la Fundació La Muntanyeta, també altres fundacions vinculades a altres col·lectius, per exemple la Fundació Estela, la Fundació Casa Sant Josep. En aquests àmbits hi ha novetats? Hi ha algunes novetats fruits d'alguns projectes concrets o millores concretes, és a dir, Estela, per exemple, doncs aquest estiu s'ha aprofitat per ampliar els patis, fer un espai de respir a cada aula de l'escola, a la Casa Sant Josep també tirarem endavant un petit projecte d'adaptació a una sèrie d'espais per un programa pilot que vol fer la Generalitat al tombant dels nois i noies que tenim en el CRAE. Bé, però ja són petites coses, diríem, que, per dir-ho d'alguna manera, formen part de la rutina inversora que una entitat d'aquestes característiques necessita. Recordem, per exemple, que a la Fundació Estela hi ha una experiència interessant que ja fa un temps que tira endavant, que és la de pisos, no?, tutelats amb joves que poden viure, entre cometes, de manera independent. Sí, és la residència, diríem, assistida que tenim, la llar assistida, perdó, que tenim a la Rambla Vella, que són dos pisos amb un total de 24 persones que, bé, que ja diríem, són persones que efectivament doncs poden anar a treballar al centre especial de treball, poden, diríem, tenen, i que per tant diríem, el seu nivell de suport no és el mateix nivell de suport que estem parlant, per exemple, d'una residència com la Muntanyeta. Però que evidentment fan una valoració positiva d'aquests pisos? Sí, perquè hi ha la possibilitat d'augmentar el nombre? En aquests moments estem ficats en un entorn inversor molt important, per tant les coses s'han de fer de mica en mica, però com a experiència és que al final quan estiguem, que segur que ara hem parlat de la Muntanyeta residència, però dintre d'una estona segurament parlarem també de la residència que estem tirant endavant a la Rambla Nova. Les unitats de convivència, com a concepte en qualsevol lloc residencial, és el que en aquests moments hi ha, és diríem, inevitable i és forçosament el que s'ha de fer. Nosaltres, si agafem l'exemple fàcil de la Casa Sant Josep, on estava en el seu moment, no? Davant de l'escola de Sant Pau, i era un edifici històric també, perquè és una entitat de l'any 1906, si no recordo malament, i era un espai on hi havia nois, només nois, en tutela, no?
com és avui el CRAE que hi ha a la Rambla Vella davant de l'escola de Saavedra. Doncs són quatre pisos, amb nois i noies barrejats, amb edats diferents a cada pis. Per què? Perquè és el que s'assembla més a el que és una família, no? Una família gran, però una família. Això també passa amb l'àmbit de la discapacitat, és a dir, al final la residència de la Muntanyeta tindrà quatre espais, per entendre'ns, en què hi haurà unitats de convivència. I això també passa a la Rambla Nova, a la residència que fem de gent gran. Per tant, aquesta, i és el que ha passat a Estela, que va passar d'una residència que hi havia a l'espai que ocupa Estela històricament, que és la carretera de Valls, per entendre'ns, quan entres per la gran rotonda aquella de Sant Pere i Sant Pau, doncs a dos pisos, no? A dos llars residències, que tècnicament es diu així, llar residència, que vol dir doncs que és una casa que té una sèrie de suports, que no és estrictament una residència, sinó és una llar residència. Per què? Perquè té aquest component, diríem, d'entorn més petit, més amable, no tan institucionalitzat, perquè ens entenguem, tot i que evidentment són persones institucionalitzades, perquè ho són, però s'intenta donar, i això per entendre'ns és el que en aquests moments s'està fent a tot arreu. És molt difícil en aquest moment tirar endavant equipaments residencials d'aquests de 200 persones i tots allí amb superfícies o pisos en què n'hi ha no sé quants. Vull dir, tot això no afavoreix precisament el que es tracta, no? Que les persones se sentin el més properes possibles en els seus entorns naturals. Uh-huh. Ara li pregunto per la residència de la gent gran que s'està fent a la Rambla Nova, però abans, ja que citàvem la Casa Sant Josep, aquí el principal repte continua sent, o un dels reptes principals, és aconseguir més famílies acollidores? Sí, aquest segueix sent un repte molt important. I costa molt. No és fàcil, no és fàcil i és comprensible que no sigui senzill. Nosaltres seguim fent campanyes, seguim tenint doncs èxits, però ens agradaria tenir de més. Tenir-ne perquè això més. Que suposaria, per exemple, per la Casa Sant Josep, que no, que un noi o una noia de les que estan a la Casa Sant Josep puguin viure, no, amb una família durant un temps, amb una família acollidora. Això vol dir que un noi que entra en el sistema, una noia que entra en el sistema, la primera opció no és que vagi a parar en un centre... Un CRAE, sí, centre residencial, no? Uh-huh. Sinó, la primera opció és mirar, que a veure, que això també no és aplicable al 100% de tots els casos, però hi ha persones que sí que són susceptibles de dir, escolta, aquesta persona podria estar en un acolliment familiar, fins i tot podria ser un acolliment familiar de cap de setmana, podria ser un acolliment familiar... És a dir, jo aprofito, per fer una mica de publicitat, jo convido, i segur que hi ha famílies que tenim fills o poder sense tenir, o poder perquè ja els seus fills ja tenen vides independents, podrien pensar, no?, en això, perquè és tan enriquidor pel noi o noia que té l'oportunitat de viure en un entorn familiar, és tan enriquidor per ells com ho és per l'experiència que vivim nosaltres amb les famílies que ja ho són, per les pròpies famílies, que no vol dir que no tingui sempre els seus moments de complexitat. Per tant, si algú ens escolta i alguna vegada li ha passat pel cap, jo el convido a que vagi a la Casa Sant Josep i senzillament demani informació, s'informi, perquè crec que és molt bo l'experiència... normalment és molt bona per uns i pels altres. Doncs aquí fem aquesta crida, aprofitant aquesta entrevista, aquesta conversa amb Joan Aregio. Ara parlem del col·lectiu de la gent gran, ja hem esmentat aquesta residència que s'està fent i que a més segur que molta gent, molts tarragonins i tarragonines veuen les obres perquè està en un lloc ben cèntric, l'edifici dels Caputxins, el número 115, no, 105, de la Rambla Nova. Com estan aquestes obres, senyor Aregio? També van a un bon ritme, estaran acabades, diríem, en termini, també. Bé, perquè també hi ha diners dels fons europeus, sí, no? Sí, aquí n'hi ha menys, aquí n'hi ha menys. I perquè, a més, bueno, la Muntanyeta, doncs, que et sap vostè, era una obra que ja estava mig començada, mig feta, per tant, era una situació una mica complexa, no? I, per tant, s'havia d'acabar. Per tant, aquí l'esforç que va fer
La Generalitat doncs és molt d'agrair, van ser molt poques entitats de Catalunya, jo diria que es poden comptar amb els dits d'una mà, les que van rebre un percentatge tan alt d'inversió com va ser la Muntanyeta. Aquesta és una obra que té ja una part de fons Next Generation que deu ser aproximadament un 35% aproximadament, i que bons són. I bé, i doncs en aquests moments està funcionant bé i vaja, estem... I quan l'obriran? A finals de l'any que ve també? Aquesta és la idea? Sí, sí, hem d'obrir-la abans de finals de l'any que ve. Abans de finals del 2020. Abans del 31 de desembre és com un... allò com arribar a l'arribada, no? És el dia límit. La meta de molts projectes vinculats amb fons europeus. Quants diners en números rodons costa 100, la... 100 milions i escaig. 100 milions? 7 milions. 7 milions. I recordem que eren unes 70 places, si no m'equivoco. Sí, efectivament. I substituirà la residència de Llevant. Sí, i després també té una part de creixement. Clar, hi ha més places aquí que Llevant. I què suposarà aleshores a Llibre... Tornem a parlar de Llibre Espais, no? Si abans parlàvem de Llibre Espais de la Muntanyeta, Sant Pere i Sant Pau, què suposa alliberar l'espai de la residència actual de Llevant i passar-la a la Rambla Nova? Bueno, l'aplicació d'aquest espai, que l'actual residència és de 60 persones, la que hi ha allà, per tenir un espai per 60 usuaris, que evidentment la idea és que siguin 60 usuaris sanitaris. Sanitaris. A partir d'aquí haurem de veure com encaixa això, o en el recurs intermedi, o en altres àmbits de necessitat sanitària, però serà un espai que es dedicarà a la salut i a la sanitat. Quan diu 60 llits sanitaris, està per decidir si serien d'hospitalització? En principi això ja és un tema que han de decidir els companys que porten els temes sanitaris. Jo dic que són 60 llits que actualment ocupen residents de residència i que tindran ús sanitari. Quin serà l'ús sanitari? M'acabarem de veure, perquè aquí hi ha moltes coses... És un Tetris que s'ha de fer ben fet, perquè també nosaltres estem immersos en que tirem endavant obres a l'Hospital del Vendrell. Per tant, haurem de veure tot això, quin joc ens pot donar per passar fases d'obres. És a dir, en aquests moments nosaltres el que sí sabem és que serà espai sanitari segur. A partir d'aquí pot servir per estades allò curtes d'aquestes operacions pràcticament ambulatòries, pot servir per el que tingui que servir, però serà sanitari segur, perquè al final l'objectiu final de tot és que tot l'espai de Llevant, tot l'espai de Llevant acabi sent sanitari. Si recorda vostè, aquesta residència és aquella que quan va començar la Covid la vam treure i la vam portar a l'hotel Núria, a la Via Augusta. Per què? Perquè ens en vam donar compte. La pandèmia ens va fer prendre moltes coses a tots, no? Que tenir persones amb fragilitat d'algun tipus en un entorn sanitaritzat augmenta per a aquestes persones doncs la possibilitat, en el cas de la pandèmia evidentment era que poguessin, perquè hi havia un sociosanitari també, per tant hi havia gent amb Covid, no? Per tant, el més important és créixer amb oferta sanitària. Per tant, el complex de Llevant, el complex que coneixem ara, Santa Tecla Llevant, serà únicament sanitari i això li donarà, entre cometes, molta més musculatura. Evident. Això, per cert, descarta un projecte de fa una pila d'anys del qual es va parlar, perquè això formava part del POM, del Pla d'Ordenació Urbana Municipal de l'any 2010-2011, de construir un hospital, un gran hospital de Santa Tecla a la Vall del Llorito, substituint el que hi ha actualment a la Rambla Vella? Miri, una entitat que té més de 600 o 850 anys d'història no descarta mai res. Ho podem descartar en un futur immediat. No tenim ni POM, imagini's, si no tenim ni pla general. Li plantejava a mig o llarg termini. Els llargs terminis per una entitat, insisteixo, que té 850 anys, són molt llargs. Però tant, li pregunto d'una altra manera, l'Hospital de la Rambla Vella té gaire futur? Situat sí, on està? Que té ubicat sí, on sí, està? Sí, segur. És a dir, no hi ha problemes d'espai, no hi ha problemes d'accessos... Difícilment cap equipament té problemes d'espai ni té problemes d'accessos, i evidentment si tens un hospital al mig de la ciutat
Problemes d'accessos, suposo que vostè es refereix a problemes d'anar en cotxe, perquè d'accés el té molt fàcil, hi ha molt transport públic, hi ha molta possibilitat de tindre accés, però és evident que està al mig de la ciutat. I això sí, té l'avantatge que no cal que agafis el cotxe i busquis aparcament per deixar-lo o tinguis que anar en un pàrquing de pagament. Uh-huh. Per tant, aparcat a mig i llarg termini la possibilitat d'un nou hospital. Acabo, senyor Aregio, tornant un moment al tema de la gent gran, perquè estàvem parlant de la residència de la Rambla, que obrirà d'aquí un any. Hi haurà centre de dia? Seran només places residencials? No, residència. Uh-huh. I tenint en compte que cada cop hi haurà més competència en aquest sector, on hi ha, perquè noves residències que han obert portes, hi ha nous projectes, Santa Tecla es planteja crear-ne alguna de nova, ampliar, per exemple, la de Ponent, o de moment l'oferta és la que és? Miri, en aquests moments tot això que li he explicat suma quasi 16 milions d'euros. Tot el que hem parlat al llarg de l'entrevista. Sí, dels que aproximadament uns 11 i escaig venen dels fons Next Generation i els altres els posa les diferents entitats a les que estem parlant. És un esforç inversor molt important que fa que en aquests moments creiem nosaltres, que en l'àmbit social de la Tecla, que vol dir infància en risc d'exclusió social, persones amb discapacitat, persones grans, creiem que estem fent un esforç que ens ha de durar uns anys, aquest esforç. I l'àmbit sanitari, com li deia, aquest és un altre món. Per tant, jo ara sí que en un futur immediat i mig descartaria que nosaltres en aquest àmbit ens plantegem altres projectes. Perquè, a més, com diu vostè, se n'estan desenvolupant a la ciutat i és bo que així passi. Una altra cosa és que és l'administració la que es té que posar les piles i té que concertar places i té que fer places públiques aprofitant que hi ha inversió i que hi ha entitats o empreses o qui sigui que fan inversions. Doncs haig d'aprofitar jo. Per què? Perquè la necessitat en l'àmbit de la gent gran és evident que hi és i és evident que en els propers anys existirà. Però també és veritat que també l'administració s'ha de posar les piles amb potenciar fórmules, diríem, alternatives a l'estricta institucionalització de les coses. S'ha de treballar més i millor en els domicilis, s'ha d'oferir més cartera de serveis en els domicilis, hem de procurar que la gent visqui a casa seva el màxim de temps possible, fent que els diferents operatius que intervenen en el tombant d'una persona gran que viu a casa estiguin coordinats i connectats, perquè si hem de construir amb residències tota la demanda que tindrem en els propers anys, possiblement no tindrem metres quadrats per construir. Per tant, s'han de buscar fórmules alternatives. No vol dir que no facin falta residències, evidentment que sí, però hem de buscar altres fórmules alternatives durant el màxim temps possible per l'atenció de les persones a casa seva. Doncs amb aquesta reflexió sobre la gent gran i la cura de les persones grans acabem aquesta entrevista en què hem parlat de diferents qüestions que són competència en l'àrea social de la xarxa Santa Tecla. Senyor Aregio, moltes gràcies per participar en aquesta entrevista i sobretot que vagi molt bé la caminada de diumenge a favor gràcies, de la muntanya. Gràcies i ens veiem el diumenge. Tothom convidat. Gràcies a Joan Aregio, el director adjunt de la xarxa social, sanitària i educativa Santa Tecla. Ha estat aquest matí de dijous el convidat del Bon Dia Tarragona.